L'anarquisme aquí a Catalunya és d'una riquesa extrema, artísticament, a nivell filosòfic, a nivell moral, a nivell pedagògic. L'anarquisme és molt, molt, molt modern. La CNT pensem que aquí a casa nostra té una gran trajectòria, molts dels drets dels quals gaudim avui van ser fomentats per la CNT. El 1919 gairebé tenia mig milió de militants a la CNT. Clar, això era tot el poder. El que passa que uns elements que van dir hem d'obtenir diners per l'organització, a vegades es podia fer un delicte, això va convertir-se en un fet natural, va començar a arrelar tot un seguit de militants criminals. Molts criminals de fora van començar a utilitzar la sigla CNT i posteriorment FAI per cometre aquests delictes. Tenim aquests radicals que l'any 31 s'apoderen del sindicat, és el tema dels trentistes, i els elements que van més per una via sindical, una via gradual d'aconseguiments socials, laborals, doncs queden al marge i s'imposa aquesta línia més dura que l'únic que farà durant la República és comportar molts fracassos. Totes les insubordinacions, sublevacions fracassen, els atracaments també fracassen, i això comportarà un gran desgast de l'organització. La gran lluita de la Generalitat, del president Macià i del president Companys, és sempre com estar a bones amb aquest anarquisme, perquè si l'anarquisme s'ho proposava faria trontollar el que és el règim autònom de Catalunya. La pròpia CNT es va veure desbordada pels esdeveniments posteriors al 19 de juliol, i la gran tragèdia va ser que qui va pactar amb els líders polítics catalans el dia després de la victòria sobre els revoltats van ser molts d'ells antics atracadors. La imatge que ens ha arribat de l'anarquisme és de tots aquells que van implantar el terror, com és un Aurelio Fernández, com és un Dionís Eroles, i això no és l'anarquisme. L'anarquisme és innovador, l'anarquisme és ric, l'anarquisme és un corrent que d'alguna forma va preconitzar la societat, la llibertat que vivim avui dia en aquesta societat. Aquest enfonsament de l'anarquisme després de tot el seu esplendor a Catalunya, jo crec que l'hem de buscar quan esclata la guerra, com va conduir l'ordre públic. Es van cometre molts errors. El front d'Aragó va ser, entre cometes, bastant desastrós. A la postguerra comencen els confidents anarquistes. Molts intenten de lliurar-se de responsabilitats davant el franquisme denunciant a uns altres companys. I són els confidents de la policia els que van delatant uns als altres. Els primers anys 40 serveix perquè no quedi res d'anarquisme a Catalunya.